Molts més metres quadrats i els sectors distribuïts i organitzats d'una manera més estructurada són les principals novetats de la 186a edició de la Fira de Móra la Nova, que va donar el tret de sortida ahir de la mà del periodista i escriptor Martí Gironell, que va fer de pregoner. Em fa molta il·lusió poder tenir aquest honor de ser pregoner d'aquesta fira, que representa una fita històrica, social, cultural i econòmica per a aquestes comarques, però sobretot també perquè cada vegada hi tinc més lligam amb les Terres de l'Ebre, i per tant, per un gironí, poder anar-se immiscuint en la societat ebrenca, no només a través de la literatura, sinó també per actes d'aquestes característiques, és un luxe. Tot i les novetats que s'incorporen enguany amb l'afany de millorar el flux de la gent i separar la fira per sectors tematitzats, l'esdeveniment no perd l'essència que va aconseguir des del primer dia. Tot molt bé, els premis literaris que ja s'estan consolidant i bé, el cartell de la FIO per l'any que ve, i molt contents, el públic bé, satisfets amb Martí Gironell, donant-li aquest vessant cultural al pregó de la fira, i bé, i ara a inaugurar i a saludar els expositors que han fet un esforç i han confiat en la Fira de Móra la Nova un altre any. Aquesta cita, on hi ha reproduccions de diversos sectors econòmics que són el motor del territori, compta amb el suport i representa moltes comarques del voltant de la Ribera d'Ebre. És un aparador on se posen en mostra els productes, però sobretot també és un punt de trobada de tota la gent de la comarca i comarques veïnes. És un escenari molt bonic, és la fira. Enguany la cita sumarà una fira d'art i una altra de cervesa artesana i també consolidar les festes de divendres i dissabtes a la nit organitzades per dues entitats juvenils.